El nostre agraïment especial al senyor Joan Roca, cuiner i copropietari juntament amb els seus germans del restaurant El Celler de Can Roca de Girona, que ha estat considerat el millor restaurant del món. L'acte d'avui ens permetrà conèixer de més a prop una experiència d'èxit de la qual tots hem sentit parlar. La nostra voluntat és que també ens serveixi per donar-nos idees sobre com aplicar-ho en les nostres responsabilitats. Agraeixo molt a Crèdit Andorrà que m'hagi convidat i em permeti poder estar aquí a davant vostre a explicar el nostre projecte, no? Explicar el que fem, per què ho fem, com ho fem, no? Com d'alguna manera un petit restaurant de barri. És veritat que som la tercera generació d'una família dedicada a la restauració, però també és veritat que cada generació ha fet el seu propi restaurant i nosaltres, amb els meus germans, vam començar el nostre, el Celler de Can Roca, l'any 86. Vam obrir les portes d'un petit local que estava al costat de casa dels pares i vam construir una història. Bé, nosaltres, com deia, som tres. En Jordi és el més jove dels tres, que és el pastisser, se n'ocupa de la pastisseria, en Josep, que és el mitjà i és el sommelier, que se n'encarrega de la sala i dels vins, i jo sóc el cuiner. Diuen que si vols anar de pressa, vés tot sol. Però si vols arribar lluny, vés-hi acompanyat. Nosaltres vam tenir aquesta sort, com deia abans, que jo sóc el gran dels tres i jo vaig poder decidir primer què volia ser. Jo volia ser cuiner, ho vaig decidir molt petitet. La meva mare ens recorda a vegades que va fer una jaqueta de cuiner quan jo tenia 10 anys. Es veu que ja ho tenia clar llavors i ja li deia, jo seré cuiner. Segurament la raó per la qual ho vaig decidir és per allò que us deia, que l'ambient de petit a casa, a la cuina, era amable, era un ambient que m'hi trobava bé i vaig decidir-ho. Per tant, els meus germans ho van decidir més tard i per raons diverses cadascun d'ells, però finalment vam acabar convinguent que muntaríem el nostre propi restaurant i que faríem alguna cosa especial. Això quan tens 20 anys o 22, que tenia jo quan vam obrir el celler, i 20 en Josep, està bé ser idealistes i és important ser idealistes i pensar que pots menjar-te el món. Si més no, somiar-ho, pensar-ho, dir-ho i compartir-ho no està de més. Després pot ser que passi o pot ser que no. Pot ser que passin aquestes coses màgiques que ens han passat o pot ser que no, perquè hi ha coses que depenen de circumstàncies que no depenen tampoc de tu del tot. La qüestió és que, com dèiem, si vols arribar lluny, vés acompanyat. El nucli del nostre equip som nosaltres tres, però després hi ha un equip, aquí hi ha unes quantes imatges de gent de l'equip, però som ara 55 treballadors entre cuiners i cambrers per atendre 50 persones al restaurant. Atenem a 50 clients a migdia, 50 clients a la nit i per tant som 55 per atendre'ls, som més treballant que gent menjant. Per nosaltres, ara mateix, l'aptitud se'ns suposa a tots. Ara mateix el nivell d'excel·lència i de coneixement tècnic de l'equip ja és tan important que ja no és el que més ens preocupa. El que ens preocupa és l'actitud de la gent, de l'equip. És molt important que la gent, quan arriba a un restaurant, trobi a la gent que l'atén feliç. Això és molt fàcil dir-ho, però és molt difícil aconseguir-ho en un restaurant, que la gent que treballa amb tu estigui bé. Per atendre bé la gent que ve, primer has d'estar bé tu. I per tant donem molta importància a aquest concepte de l'actitud. Hi ha l'equip creatiu, però no n'hi ha prou. Arriba un moment que dius, escolta'm, si incorporem un dissenyador, perquè clar, nosaltres fem un plat, però llavors l'hem de posar en un lloc, i és molt important el lloc on te posem el plat. El plat vull dir el menjar, el producte cuinat, on te'l col·loquem, a quin plat el posem. Doncs és important, vam integrant al nostre equip un dissenyador industrial que ens feia els plats que nosaltres imaginàvem, els feia possibles, amb materials diversos, amb pedra, amb ferro, amb alumini, amb fusta. Un nou concepte, el disseny industrial que intervé directament en el procés creatiu. Un botànic, l'avarist, que ens ha permès reconèixer el nostre entorn proper, el de la província de Girona.
te n'adones que s'utilitzaven 40 herbes per menjar a la cuina, conegudes, però és que n'hi ha 300 que no es mengen i que són comestibles i que són molt interessants. Eloise, Recerca i Innovació, una noia que és científica, dirigia el curs de Ciència i Cuina a Harvard. L'hem fitxat, està amb nosaltres des de fa 4 mesos. Què aporta? Coneixement científic i mètode per endreçar, per organitzar, per avançar, per poder fer creativitat des d'un altre punt de vista. És a dir, que finalment hem anat articulant disseny industrial. Imagineu-vos que podríem pintar sobre un plat les marques de la pell d'un verat. Com ho fem? Si ens dissenyes una plantilla que hi hagi el gravat de les marques de la pell d'un verat, podríem posar aquesta plantilla sobre un plat, deixar-hi anar la salsa, una salsa de verat amb vi blanc, l'aixequem i ens queden les marques de la pell, per exemple. És a dir, coses que facin possible, a través d'aquesta relació multidisciplinar, coses que tenen a veure amb la cuina. Nosaltres vam renunciar fa 2 anys ja, el dimarts a migdia, avui dimarts és dimarts, a migdia no hi ha hagut servei a casa. Tanquem el restaurant diumenges i dilluns. Són els 2 dies de festa que es fan al restaurant. Però el dimarts renunciem a la facturació d'un migdia, que estaria ple, i ens dediquem a treballar. Venim tots a la mateixa hora, però en vez d'atendre els clients, ens dediquem temps a nosaltres. Parar-nos a pensar, temps per parlar amb cadascun, per parlar col·lectivament, perquè tothom pugui participar del procés creatiu, perquè puguem donar classes, l'Evarist, una classe de botànica, també tenim un futbolín, per poder jugar al futbolín en un moment donat, però la qüestió és poder dedicar temps al nostre equip i integrar-lo. Des que fem això, hem notat que el nostre equip està molt més compromès amb el nostre projecte, sent molt més els colors de la casa, com qui parlés d'un equip de futbol, i sobretot el fas participar de les decisions, del procés creatiu. Quan un plat nou s'està començant a perfilar o a tancar, fem participar tothom. Tenim gent de diferents nacionalitats, gairebé 16-17 nacionalitats diferents en el nostre equip, que participen del procés creatiu. És molt enriquidor saber com veu una idea un noi que ve de Grècia, o un noi que ve de Turquia, un noi que ve de Xile, o un que ve de Corea. Llavors hi ha la qüestió aquesta, arribes a l'èxit, és el millor restaurant del món. I què fas? Et pots tornar ximple, perquè si t'ho agafes molt en sèrio tot això, clar, si t'ho creus, d'entrada ningú es pot creure que sigui el millor del món de res, i menys d'un restaurant, que és la cosa més subjectiva del món. Nosaltres sempre hem dit, i que l'any passat que vam ser el millor restaurant del món, ens cansàvem de dir que el millor restaurant del món no existeix, perquè cadascú té el seu de millor restaurant del món. No? I per molts, el millor cuiner del món és la seva mare, per mi també. Per tant, és molt relatiu tot això. I llavors hem de prendre en distància ràpidament, saber que és important, agrair-ho, evidentment, aprofitar-ho, saber que si tens aquesta visibilitat pots arribar a ser ambaixador de la teva ciutat, del teu país, dels teus productes, de la teva tradició, de la teva cultura, del teu turisme, no? I això està molt bé, i per tant hem fet molta feina en clau de difusió en aquest sentit, però alhora també entenem que tenim la responsabilitat ara de poder fer coses que tenen a veure amb el nostre entorn social. I per tant nosaltres sempre hem tingut, de fet ho hem fet sempre, no ha estat ara, però passa que ara allò que fem té més difusió i ara és quan més ho hem de fer i quan més ens hem de comprometre en projectes diversos, que cada any els anem canviant. Doncs fixeu-vos, això és eucaliptus, no? És una manera diferent de tractar l'eucaliptus, no? Tenim molt a prop de casa i el que fem amb un destil·lador a baixa temperatura el que fem és captar l'aroma volàtil de l'eucaliptus. Això diguem-ne que és un exemple d'una aplicació per explicar-vos també que la natura és important, però també utilitzem la tecnologia al màxim nivell, tecnologia desenvolupada per nosaltres per poder extreure d'aquest producte salvatge vegetal una nova dimensió. En aquest cas, un destil·lat a baixa temperatura. Això és clara i sucre llustre, estirat de la manera que heu vist que ho feia en Jordi, com fent la figura d'una estrella del gel. Glaça, sí senyor.
Glaça real. Sí, senyor. Doncs, llavors ja ha trencat uns caramels d'eucalipto i l'ha trencat per sobre, i això ho posa en un deshidratador, està 24 hores a 50 graus perquè quedi sec, totalment sec, cruixent. El destil·lador va fent, va captant els aromes, és a dir, va evaporant, condensant i precipitant un líquid que és el resultat de la destil·lació. Destil·lació no alcohòlica, això només és aigua destil·lada, que ha arrastrat els volàtils. Això ho posem en un congelador que està a -5 graus de temperatura, justos, clavats, -5. No més, sinó menys. Els científics diuen que això és la temperatura crítica de l'aigua. Està a -5, hauria d'estar glaçada, però no ho està. Si la moem una mica, es glaçarà de cop. Si fem que toqui una miqueta de gel, es glaçarà de cop. Però mentrestant està líquida. I la gràcia és construir un postre en el que hi hagi. Això és una mousse de Chartres. El Chartres sabeu que és un licor d'herbes verdes, el Chartres verd, i per tant es configurava un postre en què hi havia, això són cogombrets, petitets, mini cogombrets, fulles d'estragó, fonoll, anet, en fi, herbes anisades. També hi posàvem salicòrnia, això és un arbust que neix prop del mar, que és salat. Per tant, fresc, àcid, salat, dolç, és un postre amb moltes puntes. Això és un gel de llima, és com una marmelada de lima, pell de lima, fresca, i la gràcia estava, això és agrella, l'estrella del gel, i la idea és que aquest era el primer postre d'un menú i volíem que fos un postre molt fresc. L'eucaliptus és refrescant, però encara és més refrescant veure com a davant teu es glaça l'aigua de cop quan cau d'una ampolleta, en què inicialment és líquida i esdevé gel instantàniament. Què és això? Cau sobre un trosset de meló gelat i es glaça de cop. Clar, aquest és el resultat d'un diàleg entre el coneixement del medi, de trobar aquest eucaliptus, de la tècnica per fer un destil·lat, però la tècnica d'aconseguir, que això és resultat al final de l'observació. Tu aconsegueixes que algú que ve al restaurant, alguna cosa de les que li dones per menjar. Clar, nosaltres ara, al restaurant, quan ve algú a menjar, ja no ho deixem triar, o més ben dit, els hi demanem confiança. Hi ha dos tipus de menú, un menú de clàssics i un menú que hi ha molts més plats, però en tot cas, triant-ne un o l'altre, si el llarg és de 24 cosetes, 24 platets entre snacks, tapes, plats, postres, petit fours, hi ha 24 coses, 24 elaboracions. Si una d'aquestes elaboracions et remet, et provoca alguna cosa, és a dir, a més de plaer gustatiu, a part de que sigui bo, de que t'agradi, de que ho trobis bo, si a més alguna d'aquestes coses et porta algun record teu, de la teva infància, dels teus viatges, de les teves vivències, de la teva vida, és fantàstic. I aquesta és de les coses màgiques que els cuiners podem arribar a fer amb la nostra feina. Moltes gràcies per la vostra atenció. Gràcies.